Baixarem des dels i els ports d'Ontinyent, des de Mequinensa i Maó. Baixarem des de Perpinyà, baixarem de la Seu d'Urgell i el Besòs. Baixarem-nos i sense por. Baixarem i serem raons i tindrem la pell cremada pel foc. Posarem com sempre els morts i patirem la vostra violència i els cops. Aquesta sí que mola. Aquestes encara no han arribat. Anem a fer tard. Val, m'esperes 5 minuts i me'n vaig. Me'n vaig. It's equally Invirtamos en los niños, ellos son el futuro. Hagamos su presente más fácil, no pongamos muros. Polín, què bo, Joan? Sí, com ho fas? Però què feu així? Pues estava esperant com sempre. Anem a fer tard a l'escola. Sandra, mira que divertit. Ja n'és capaç d'esbrinar les cançons que escolta la gent. No feia ni una al tio. Però què dius? Anem a fer la prova. Mira, per ahí va entrar la de classe. Joan, a veure si saps quina música escolta. Això està fet. Hip-hop, possiblement una cançó de Mania lírica. ¿Qué más quisiéramos poder cambiar el mundo? ¿Qué más quisiéramos ganar cada batalla? ¿Qué más quisiéramos sentimientos profundos? El paso del tiempo demuestra que muchos fallan. Vaya tela, Joan. Impressionant. No sé. Però mireu la pinta que té. Això és molt fàcil. Mira, ahí ve un altre. A veure si aquesta també les miris. Pues clar. Música electrònica, però no tinc clar el grup. Jo diria que com els Chemical Brothers. Vinga, una altra. Aquest és ska. Pensa que són és ska tutti presto. Vaya, este anime son falla. Mereixate educar sense perdre la calma. Què, tio? Ja. Com ho fa? Un mag mai revela sus secrets, Adri. A veure el mag, què es diu d'aquesta? La veritat és que no tinc ni idea. Què pot ser? Dóna'm la mà per fer camí. Clar, pareix que al mag se li ha acabat la màgia. Vinga, anem a l'escola. Vinga, anem. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Per ser Lucía, una curiositat. Quina música portaves al teu reproductor? Ah, era poesia. Poesia? Sí, la veritat és que m'agrada i em relaxa. I de quin poeta era? De Miquel Martí i Pol. Ah, ja me la passaràs. Vale, tengo más.
Uf, què et passa? Estàs bé? M'estic marejant. Gràcies, estàs bé? Dona'm la mà per fer camí cap al gran llac dels ombres. Dona'm la mà per fer camí cap al gran llac del somni. Dona'm la mà, hi ha un horitzó que ens crida de molt lluny. Dona'm la mà, hi ha un horitzó que ens crida de Tot és pur com en silenci que precedeix el cant. I el temps desfà tendrament els ulls que ha de durar el futur desitjat. i el temps es fa tendrament els rulls que han de dur el futur desitjat. Dona'm la mà i així podré. Dona'm la mà i així podrem creure altre cop que tot el que hem volgut només espera un gest com si fos el vent, que amb els nostres forts tenaç desfermarem. Com si fos el vent que amb el nostre esforç tenaç desfermarem. Dona'm el cor per compartir projectes i esperances. Dona'm els ulls i que el desig es marqui un nou destí. Dona'm la veu i que el desig ens marqui un nou destí. Més ençà de la incertesa, que va marxir la veu, els dits pentinen de nou el mar com un símbol viu i fidel. Els dits pentinen de nou el mar com un símbol viu i fidel. Dona'n la mà, dona'n la veu i proclamem que tot està per fer. Tot és possible avui. Tot està per fer. Tot és possible avui. Fent sentir arreu com s'exalta el vell desig d'un món millor. Fent sentir arreu com s'exalta el vell desig d'un món millor. Dona'm la mà. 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 Hi ha un horitzó que ens crida de molt lluny. Dona'm la mà. Dona'm la mà. Dona'ns la mà. Omplirem els carrers i els mots, llançarem ben lluny façana i buidor. Honrarem com sempre els sords, parlarem amb les nostres mans i amb el cos. Estarem despertes per